Ara fa 20 anys, al setembre del 97, vam començar un programa de televisió que es deia Malalts de Tele. Un dia recordo un dinar que érem el Toni Soler, la Rosa Andreu, el Carles Capdevila, que era el subdirector i que no sortia en pantalla, i jo mateix. Entra una dona al restaurant i diu, hòstia, el Toni Soler, hòstia, la Rosa Andreu, hòstia, l'Albert Tom. I llavors es mira el Carles, se'l torna a mirar i amb una cara com de decepció diu, tu no ets ningú. Aquesta història, si no ens l'hem explicat 1000 vegades amb el Carles, no ens l'hem explicat cap. I cada vegada acabava igual, que és amb ell plorant i amb els ulls vermells, de tant riure. I a mi m'anava molt bé perquè realment era la meva arma, és a dir, el Carles no callava mai. Llavors, si no el feia riure, no callava. La manera de que no parlés era que rigués, perquè aquesta ha sigut, jo crec, l'humor, la seva arma preferida. L'humor que el feia sentir més lliure, quan reia se sentia més lliure, i l'humor que li feia perdre la por, també, no? I jo crec que el Carles va fer molt humor de la seva malaltia precisament per la por que tenia, no? I li va anar molt bé riure tant. Li va anar tan bé que va començar una gira per tot Espanya, aquell que no era ningú. Va començar una gira perquè es va convertir en un youtuber i un dia em va explicar una història boníssima, que és que a Sevilla, en un teatre ple de gent, el presentador, amb aquell accent andalús que jo no sabré reproduir, el va presentar dient, con todos ustedes, Carles Capdevila, el hombre más gracioso de España. I això, últimament, era la història que havia substituït a la dona que li va dir que no era ningú, perquè també acabàvem sempre plorant de riure. Un petó, Carles. Per mi l'humor és crec que dels invents més màgics que hi ha. Jo dic, la vida és tragicòmica en el millor dels casos, que jo crec que la tragèdia ve sola, i la comèdia l'hem de posar nosaltres. Jo quan una cosa em puc enriure, doncs ja em sento millor. Començo a enriure de com canvia la vida, això del càncer, i lo petosa que és la gent del teu entorn. Un pobre home que, amb tota la bona fe, un dia em va interrompre en un dinar familiar i em va dir, hosti, t'he vist aquí, perdona, t'ho he de dir, tot. Dic, no, digui'm. Diu, és que quan he sabut això teu, penso, la de cabrons que hi ha al món, que no hi ha manera que es morin. I diu, i el tio para i diu, i en canvi tu, i jo dic, continuï, diu, no, tu, dic, jo què? I diu, no, tu que, ostres, que hagis de passar per això, dic, però jo al principi estic viu, dic que ja es veia que deia en bona fe, que passa que les paraules no sempre surten. Aquell dia em vaig enfadar molt, però a l'inici de tot em va trucar una persona i em va dir que em va demanar quin metge tenia. He sabut que tens càncer, quin metge porta? I vaig dir que em porta aquest metge, diu, fabulós, estàs a les millors mans. I vaig dir el nom, diu, fabulós, estàs a les millors mans. Ha portat la meva germana durant temps, que l'hem enterrat ara. I jo dic, gràcies, em truquen a l'altra línia, dic, deixem-ho estar. Un dia em vaig trobar al carrer una persona que em va aturar per fer-se una foto i per felicitar-me, i després es va aturar al darrere, es va fer una petita cua al carrer, i un em va dir, mai havia rigut tant com amb el teu monòleg de l'altre dia que vaig veure, i vaig pensar, oi, que bé. I després la de darrere em diu, mai havia plorat tant com l'article que vas fer de la teva mare, de quan et venia a cuidar, els petons d'una mare, i vaig pensar, hosti, dic, soc el puto amo. És a dir, dic, el següent, per què bé? Per riure, per plorar? És a dir, jo crec que el discurs que ens fem al matí al lavabo és el que condiciona. És a dir, que si ens diem coses maques, ens les acabarem creient. I si ens diem coses lletges, també. I per tant, us convido, ja sí que acabo, que us digueu coses maques. Gràcies.